Dia Internacional i Europeu de les Persones amb Discapacitat. Per un finançament just i adequat de les entitats del sector de la discapacitat. Amb motiu del Dia Internacional i Europeu de les Persones amb Discapacitat, que se celebra cada 3 de desembre, el COCARMI fa públic el següent manifest. En els moments més durs de la pandèmia es van alçar moltes veus dient que l'endemà tot seria diferent, que estàvem aprenent moltes coses i que ens adonàvem que les persones érem el més important i havíem de ser el centre de l'acció política. La realitat, però, ens ha donat una clatellada als col·lectius més vulnerables com som les persones amb discapacitat. La nostra situació ha empitjorat malgrat que les entitats que atenen les persones amb discapacitat i o trastorn mental i les seves famílies han fet mans i mànigues per fer front tant a les necessitats existents abans de la pandèmia com a les noves situacions derivades de la crisi provocada per la Covid-19. Fer-ho amb els mateixos o menys recursos disponibles era i és una proesa. Al moviment associatiu de la discapacitat som col·laboradors indiscutibles i indispensables per les administracions, ja que coneixem de primera mà les necessitats de les persones amb discapacitat i o trastorn mental i les seves famílies, i a més, tenim el coneixement i l'expertesa per donar-hi resposta. De fet, les entitats vinculades al nostre moviment associatiu proveeixen gairebé la totalitat dels serveis adreçats al nostre col·lectiu, motiu pel qual la cooperació encara es fa més imprescindible. En aquests moments, en què cal una col·laboració més estreta entre les entitats de la discapacitat i les diferents administracions públiques, especialment perquè la Covid-19 ha evidenciat encara més les febleses sistèmiques i estructurals de la nostra societat, no podem deixar d'alçar la veu per reclamar un espai preeminent en l'agenda política catalana. Ara és el moment de revertir els greuges que hem anat acumulant, especialment en l'última dècada, en àmbits com l'educació, l'ocupació, la salut i la cultura, entre d'altres, i aprofitar el context actual com una oportunitat per convertir-nos en un país capdavanter en el reconeixement dels drets de les persones amb discapacitat des d'una perspectiva de drets humans. Per tot plegat, tal com reconeix la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat en el Dia Internacional i Europeu de les Persones amb Discapacitat, reclamem un finançament just i adequat, clau per la sostenibilitat i estabilitat de les entitats socials del moviment associatiu de la discapacitat, que tingui en compte els sobrecostos ocasionats per la Covid-19, amb convocatòries de subvencions publicades abans que es posin en marxa els projectes, que revisi la cartera de serveis, les tarifes i el copagament i aposti fermament per la inclusió laboral de les persones amb discapacitat i o problemes de salut mental. El suport valent del Govern de la Generalitat de Catalunya en els pressupostos per al 2022 per les polítiques dirigides a les persones amb discapacitat i o problemes de salut mental i les seves famílies, identificant-les i quantificant-les de forma clara i concreta en tots els departaments.
Reprendre i accelerar els treballs del Pacte Nacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, fonamental per adaptar normatives i polítiques a la Convenció, concretant el calendari per la seva elaboració i dotant-lo d'una secretaria tècnica amb recursos suficients per dur-lo a terme. Les persones amb discapacitat i les nostres famílies, a través de les nostres entitats representatives, ens caracteritzem per la nostra perseverança i insistència. Som més de 616.000 persones a Catalunya, un 8% de la població, que al llarg dels anys hem aconseguit fer-nos un lloc a la societat i a la que hi volem contribuir en igualtat de condicions que la resta de la ciutadania. Però gaudir dels mateixos drets en igualtat de condicions no pot dependre només de la nostra persistència ni de la bona voluntat d'algunes persones. La llista de demandes és llarga i justa. Avui insistim en aquelles que suposen línies vermelles per evitar que les condicions de vida de les persones amb discapacitat i o problemes de salut mental no s'agreugin encara més. No seria just. És feina de tota la societat vetllar, acompanyar i apoderar les persones amb discapacitat i o problemes de salut mental cap a una vida en dignitat, sense excusa.